York arribarà ben preparat diumenge a Santander. Ho deim perquè, a més de serratge de 4 victòries consecutives, no tindrà problemes si se troba amb el típic clima del nord quan se presenti el Sardinero. Avui, per segon dia consecutiu, l'entrenament de l'equip ha estat passat per aigua. En alguna zona del camp, com veus, aquesta aigua impedia que la pilota corregués. A pesar d'això, Valeri Karpin ha reclamat implicació màxima en cada acció. El tècnic vol allargar a Santander serratge de resultats positius que ha permès al Mallorca créixer a la classificació. Marco Asensio serà el far que guia el camí del Mallorca Santander. Ho farà com el millor jugador de segona divisió des mes d'octubre passat. I això que aquesta jugada espectacular que va protagonitzar contra el Lugo ja pertany en el mes de novembre. Sí que va lançar a l'octubre els seus gols contra l'Alavés o el Llagostera. Per aquest novembre ja acumula l'excepció de dissabte passat, però no podrà disputar el pròxim partit de Somoix contra l'Alcorcón. Escalvien està convocat per la selecció espanyola sub-19 per jugar en torneig a Grècia. A la sessió d'avui, Marco ha estat la mà dreta d'un altre jugador que despunta al filial, el davanter Cédric. Avui Karpin els ha ajuntat a tots dos i els hi ha donat indicacions. Veurem si en el futur més pròxim els dos jugadors s'associen en el primer equip. A central Agus, amb molèsties a la part posterior de la cuixa dreta, no ha acabat l'entrenament. Arana i Cassim també han fet part de la sessió en el marge. En canvi, Joao Víctor ha tornat en els entrenaments després de no fer feina ahir. La gespa banyada de la ciutat esportiva ha facilitat Abdon a arribar en aquesta pilota. En canvi, ha estat més perjudicial per Filip Marković, que ha caigut a terra malament, ja ho veus, i s'ha fet mal a una part sensible.